Sí, tenia familiars aquí, sí. I de quan en quan venia, sobretot a l'estiu. El Macià, els seus pares eren d'aquí, ell no hi va néixer. Els seus pares, he sentit dir que els seus pares se dedicaven a l'oli i al vi. Van emigrar a Vilanova i la Geltrú per poder vendre i comercialitzar aquest oli en el mercat barceloní. Eren de Calganyada. I la seva mare de Cal Mardino, dos cases molt conegudes i encara avui hi ha moltes persones de les Borges emparentades. La meva repadrina era cosina germana del pare del Macià. Jo també tinc entès que el senyor Macià era molt amic d'un padrí de la meva senyora que era d'Esplugacaua. Segons sempre he sentit dir, el meu pare ho deia, i una cosina del meu pare, que el meu pare havia sigut guardaespaldes del Macià. I vaig parlar amb una neboda, que va vindre de Roda, que era de Calganyada, la Carmen Macià. D'infant, ja va estar aquí a les Borges, amb la canalla, diguem, va anar creixent, i després també hi havia, diguem, els cosins, els oncles, sempre va estar molt estimat i, diguem, un home bo, era com un sant. Crec que realment el seu lligam amb la ciutat doncs, és d'aquests lligams que marquen, no? Però ell, posteriorment, es va casar amb una lleidatana i es va presentar com a diputat del districte electoral de les Borges Blanques des de l'any 7 a l'any 1923.